De l'informe del Síndic de Greuges en podem extreure diverses conclusions. La primera és que l'administració s'ha allunyat progressivament dels ciutadans i que la burocràcia i modernització administrativa, en comptes de facilitar les tramitacions i l'obtenció de respostes, ha fet menys accessible i més complexos, feixucs i llargs els procediments. La desafecció i desconfiança dels vilatans envers les administracions creix, així com el registre de queixes, consultes i actuacions d'ofici del propi síndic. La segona és que les disfuncions estructurals que es detecten en l'informe apareixen simultàniament a diferents departaments i àmbits: salut, ensenyament, habitatge, serveis socials, dependència, infraestructures, transport públic, justícia. Per tant, som davant un col·lapse sistèmic i generalitzat, no pas davant una deficiència focalitzada. La tercera és que l'administració es limita a gestionar la pobresa en comptes de generar les condicions per superar-la. No s'impulsen polítiques actives d'inserció laboral, de formació o d'autonomia econòmica que redueixin la dependència vers serveis socials, sinó que se n'incrementen les partides per consolidar la política del jaure i subsidi que vostès han implantat. Determinades formacions han trobat en la pobresa crònica un vot garantit. Si el ciutadà depèn de les seves polítiques woke per sobreviure, les continuarà votant. Un cercle viciós, finançat amb els diners dels qui sí que volem erradicar la pobresa i els subsidis i reconduir el país cap a la cultura de l'esforç i de l'ascensió social. La immigració il·legal, massiva i invasiva que patim, sumada a la permissivitat dels governs, fa que les contracomunitats creixin, s'estructurin i s'empoderin. A mesura que s'afiancen demogràficament, utilitzen totes les eines a l'abast per ampliar el seu ventall de privilegis. I el Síndic de Greuges no n'és una excepció. Gairebé 1.000 de les 13.000 queixes rebudes provenen d'immigrants. A aquesta xifra cal sumar-hi totes les queixes i consultes fetes per empreses woke del tercer sector subvencionades per la Generalitat que es dediquen a assessorar gratuïtament els immigrants per, alhora, poder justificar els diners públics que reben. Una xarxa clientelar que instrumentalitza el síndic i l'empra com a arma llancívola contra els ajuntaments que fiscalitzem el padró o intentem erradicar astúcies, fraus i màfies. D'aquesta manera, el síndic es converteix, voluntària o involuntàriament, en l'altaveu dels qui pretenen abusar del nostre estat del benestar, donant legitimitat i recorregut a unes reclamacions que es basen en tripijocs i enganyifes. Sort n'hi ha que el síndic sols pot recomanar i no pot obligar-nos a cedir davant les pretensions intolerables de qui, en comptes d'integrar-se i aportar a la societat, ha vingut a remodelar la imatge seva i a saquejar-la. L'àmbit sanitari amuntega un percentatge molt important de les queixes. Un sistema sanitari mantingut exclusivament pels contribuents que dona cobertura universal a tothom que arriba per terra, mar i aire, disposat a riure's de nosaltres i del deliri proimmigracionista dels nostres governants. La iaia de Vic, que ha cotitzat 40 anys, que s'esperi 12 mesos per saber si li reconeixem o no el grau de dependència. I el fill de la Mercè, que vagi amb les dents tortes tota la vida, que l'ortodòncia no entra per la seguretat social. Els transplantaments o operacions de canvi de sexe que es venen a fer aquí tota mena de turistes sanitaris sí que hi entren, però les dents dels nostres fills no. Cornuts i pagar el beure. Mentre el sistema actual condemna els catalans a la indefensió o a llargues llistes d'espera, veiem com els immigrants il·legals utilitzen el nostre servei sanitari a l'engròs sense pagar mai cap factura. Això no és sanitat universal, és el suïcidi assistit i autofinançat del nostre poble. El síndic parla d'un parc públic d'habitatge insuficient, de la incapacitat de l'administració de donar resposta a les emergències habitacionals. A aquest hemicicle se n'han fet uns fars, tots vostès, d'aprovar modificacions normatives, limitacions de preus, declaracions de zones tensionades, nous drets de tanteig i retracte, noves obligacions pels tenidors. No han parat en el seu afany d'intervenir al mercat. Però mentre el BOE i DOC s'omplien de normes, el preu de lloguer o de compra
continuava pujant i l'oferta no s'aturava. Davant d'aquest balanç, alguns grups parlamentaris insisteixen a reincidir en la recepta que ja s'ha acreditat a bastament, que no guareix sinó que enquista el problema. Continuen apostant per intervenir al mercat i criminalitzar els promotors, constructors i propietaris. Volen resoldre el problema habitacional que tenim? Doncs apostin per frenar en sec la immigració, per expulsar massivament a qui ha entrat de forma il·legal, ha delinquit o viu de subsidis públics. I ja no caldrà ampliar el parc públic ni generar habitatge nou. Podrem tenir segona residència i tot. No arribarem als nivells de la senyora Eulàlia Reguant o del senyor Iceta, però en tindrem per anar fent. Pel que fa a l'ensenyament, l'augment constant de les inversions en programes de suport lingüístic, aules d'acollida, reforç escolar i equips d'atenció a la diversitat no és cap èxit pedagògic ni social com ens volen fer creure, sinó la constatació empírica del col·lapse. Un sistema dissenyat per a una població homogènia i amb un nivell sociocultural coincident no pot absorbir sense degradar-se l'arribada massiva d'alumnes amb greus dèficits lingüístics, culturals i d'adaptació escolar. Les aules s'han convertit en laboratoris de les seves tesis woke. La diversitat extrema que ens ha imposat la seva incontinència immigratòria frena el ritme d'aprenentatge dels nostres fills i els priva de bons resultats acadèmics. Vostès vindiquen l'escola inclusiva com una eina d'igualtat, però a la pràctica l'han convertit en un mecanisme d'anivellació per baix que perjudica greument els interessos i futur de la nostra descendència. No hi ha partida pressupostària capaç d'arreglar el que han espatllat per un excés d'ideologia. Si parlem de mobilitat, haurem d'enumerar l'escarramell d'incidències ordinàries, retards, cancel·lacions, accidents, saturacions a l'andana, manca de fiabilitat, informació deficient o inexistent als usuaris, mala planificació, desinversió crònica. Han convertit el dret a la mobilitat en una mera declaració de principis. Una xarxa dissenyada per a 6 milions no pot suportar sense col·lapsar les seves polítiques d'efecte crida, ni pot mantenir tampoc la seguretat dins els vagons. Mai havia calgut tenir-hi vigilants. D'ençà que som multiculturals i open-armistes, sí, curiós, no troben? Un model que repeteix la lletania de la transició ecològica mentre la xarxa bàsica es desintegra. No pot donar servei als catalans que depenen d'aquest mitjà per arribar a la feina, a la universitat o a casa. L'informe recull nombroses queixes relacionades amb conflictes veïnals, fresses, ocupacions indegudes de l'espai públic i altres situacions que interpel·len la convivència ciutadana. La proliferació de contracomunitats que professen valors distants o fins i tot antagònics als nostres, que s'ensenyoreixen dels carrers com si fossin de la seva propietat, fa miques la convivència i dispara l'incivisme. Això repercuteix negativament a les arques municipals d'arreu del Principat, ajuntaments de viles i ciutats. Ens veiem obligats a incrementar les partides de la policia local per pal·liar els efectes dels deliris proimmigracionistes d'administracions superiors. Ens dotem d'eines de videovigilància, adaptem ordenances, adquirim nova tecnologia, despeses reactives a les que ens veiem obligats per tal de gestionar el problema que vostès ens generen. Això no hagués passat si haguéssim prioritzat la qualitat i la integració en comptes de la quantitat i la correcció política en termes migratoris. El caos d'avui no és un problema de recursos, ho reconeixia la pròpia síndica. És un problema de manca de coratge per redreçar el país i defensar els drets, interessos i llibertats dels catalans i de Catalunya. I no és racisme, és seny i ordre. En nom del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar, té la paraula... Gràcies, president. Síndica de Greuges i la diputada de moltes gràcies per l'informe. Consellers i conselleres, diputats i diputades, gràcies per presidir el informe. Faig una prèvia, senyora Orriols. Col·lapsada crec que estarà potser vostè, que no té temps d'anar a les comissions de síndic. No li hem vist a cap comissió. No ha anat a cap ni una. La síndica crec que no la reconeixerà i perquè dic, l'animo a no estar tan col·lapsada o tan preocupada pel col·lapse i anar més a fer alguna proposta.
que això encara l'esperem. Bé, la institució del síndic de greuges, com saps? Respecte a la immigració, en aquests moments és un 23% de població migrant. Jo els haig de dir que són persones i la institució del síndic ha de garantitzar els drets a les persones. I per tant, siguin d'on siguin, això és una part essencial. Si perdem la garantia de vetllar pels drets de les persones i fem distincions, i no vull entrar en més detalls, però si comencem a trobar culpables de les coses que ens passen i la història ens pot portar respecte a alguns dels problemes que van succeir en altres països, ara no és el cas, els grups col·lectius no són culpables de determinades situacions. Les persones són persones per damunt de tot.